Art Transformat és una entitat que crea i planifica i pensa diferents projectes relacionats amb la dansa, amb la música, tocar instruments, ja siguin persones que tenen alguna diversitat funcional i en persones que no. Jo, per exemple, soc voluntària i la música, els meus dons de música són normals, baixets, o sigui, tirant a baix, però a mi el que em va enganxar i em va motivar molt és que quan vaig assistir a una sessió vaig viure... va ser màgic. Hi havia un vincle, tant si hi havia diversitat com si no, allà es va crear fusionar tot i va ser com màgic i em vaig quedar com enganxada.